finalitat del Consell d'Infants és crear un canal de comunicació amb el comú, permetent que les vostres opinions, inquietuds i neguits siguin escoltats i presos en consideració en el moment d'adoptar decisions que afecten a l'organització i millora de la parròquia. I passem al quart punt de l'ordre del dia. Tot seguit passaré la paraula a la senyora Marta Albert. Això és tres, que una persona adulta, i per tant, si els adults tenim dret a opinar, doncs vosaltres també el tenim. I per tant, doncs, el que sí que, quan se us digui que no, doncs haurà d'estar justificat. Leisieguel, Rodrigo Márquez Suárez. Una vegada constituït aquest Consell d'Infants i d'acord amb el reglament que el regula, els cons i un conseller de comú. Bé, passem al tercer. Falten fons per veure i també m'agradaria proposar que alguns edificis anessin amb energia solar. Per exemple, als parcs, hi ha un que és de terra aquí, que la terra, li falta terra i hi ha uns bordillos que la gent pot tropeçar i caure i fer-se mal, i això és dolent. Més parcs, més pàrquings per aparcar, més camins turístics. L'objectiu és que puguin participar, que puguin ser escoltats, que siguin presents, perquè, tal com ha dit la senyora cònsul, els infants són el present de la nostra societat i el futur, evidentment.